Els amants del sexe pel sexe és veritat que m'acariciaven. És inevitable. Els cossos es troben, t'agafes d'un braç, t'agafes pel coll. Si els nostres sexes poguessin anar per lliure, potser sí que podríem prescindir-ne dels cossos i també de les carícies accidentals. Però li explicaré un secret. Les carícies d'aquesta mena no van a parar al mateix lloc que les carícies d'amor i d'afecte. La pell que et surt a rebre-les és diferent de la pell que portes normalment, o la pell que et toquen els amics i aquells que estimes. Quan sóc amb amants, el que em surt, el que emergeix a la superfície del meu cos, és una pell feta cuirassa, una pell capaç de resistir-ho tot, que fa que no em fereixin els gestos de tendresa, ni els cops desitjats, ni les mossegades, ni les fuetades. És com l'uniforme verd de la fàbrica, el de plàstic que va per sobre de la resta i on llisca l'aigua, el sabó, el desinfectant i els bocins de menjar que van sortint de les màquines a mesura que les netegem. Li explicaré un altre secret. No és cert que no em deixin cap marca en aquesta pell provisional només per al sexe que em vaig fent. Veu? Després, quan ja han marxat, sola, descobreixo que quan creia posar-hi una cuirassa també hi havia la meva pell. Per això se m'ha anat fent aquesta capa de ferides cicatritzades i de dents marcades. Veu? És un mapa. I podria ben bé donar-li els noms i les dates de tots els que me les han provocat. Els noms potser no tots, però en recordo les cares, les olors, sobretot. Encara li diré una altra cosa. La cuirassa que em pensava haver-me fet és una cuirassa que per dins va intoxicant. Thank you.